Aquí tenim el Josep Caballol, director, membre de SICOM, i Àlex Guillamont, d'Entre Pobles. Ara estaran per respondre les preguntes que vulgueu. I si voleu iniciar vosaltres alguna opinió... Bona tarda, moltes gràcies per venir. Moltes gràcies a la Marea Blanca i a la Marea Pensionista, sí, no? I a la Marea Pensionista per organitzar aquest acte. Jo la primera cosa que us voldria demanar, i demano perdó, és que el color no és el correcte. Perquè us feu una idea, quan es surt al Barcelona Supercomputing Center s'hauria de veure de color verd, i ha sortit en ocre. Deixem-ho aquí, però jo us demano disculpes que si voleu reproduir algú vol organitzar una sessió i tal, el color és un altre, no és aquest. Per tant, ho lamento. Dit això, i evidentment jo respondré qualsevol de les preguntes que em formuleu, o intentaré respondre, jo crec que hi ha uns quants elements en el documental que es va rodar fa 9 mesos que estan passant. Sabíem que estava passant el tema dels combustibles fòssils. Tots érem conscients, o totes érem conscients que no podien continuar cremant combustibles fòssils perquè això escalfa l'atmosfera i aquest escalfament de l'atmosfera impedeix sostenir aquest clima estable que ha caracteritzat els milers d'últims anys i això evidentment altera el clima i fa que aquesta biosfera fins i tot pugui ser letal en un extrem per la nostra pròpia vida, pels seus canvis o per aquests increments disparatats de temperatures. Això està passant, però també està passant i encara d'una forma molt més clara, que també ho plantegem, el tema de la crisi alimentària. Jo crec que aquest és un tema que, si voleu, el podem parlar. Hi ha altres qüestions que surten al documental i que són molt importants. Jo només volia dir, i amb això cloc la meva intervenció inicial, que totes aquestes crisis que d'alguna manera anem exposant, la crisi econòmica, la crisi energètica, la crisi de materials disponibles, la crisi de la pandèmia, la crisi ara de la guerra, totes aquestes crisis estan relacionades. Estan relacionades. Són interdependents i, a més, tenen la mala pata de realimentar-se. És a dir, que o intervenim ràpidament o cada vegada que passa una cosa nova imprevista es multipliquen els efectes. Hi ha l'últim informe del IPCC, si te'l mires en detall, quan parla dels oceans, n'hi ha per apretar-hi a córrer, perquè d'una forma bastant explícita t'estan dient que l'augment del nivell del mar s'està disparant i que s'ha d'actuar preventivament a moltes de les ciutats costaneres, cita, evidentment, les ciutats que estan a 0 metres, per entendre's, o molt pocs metres, i cita també, per tant, els estats insulars que estan molt afectats. Però, de fet, el que està dient és que apliqueu polítiques preventives o tindreu un problema. No ho diu només això. Ho diu també d'aquests punts de no retorn, que els cita un sol cop, però diuen que cada cop estan més a prop, però si llegeixes la lletra i el seu esperit, el que t'estan dient és que hi ha coses que probablement en aquests moments ja estan passant. És a dir, el desglaç del permafrost probablement sigui reversible, el desglaç de l'Àrtic probablement sigui reversible i, com això, algunes altres qüestions, com, per exemple, si no ho és encara, està a punt de ser-ho, tota la conservació de la selva amazònica. Jo he dit això d'entrada, que d'alguna manera reflecteix com han evolucionat les intencions que es manifesta el documental en 9 mesos i que ens donen una idea de quina gravetat i de quina velocitat està agafant aquest conjunt de crisis. Dit això, primer li dic a l'Àlex si vol afegir alguna cosa, Àlex, i després atenem les vostres preguntes. Només una petita cosa, perquè estic totalment d'acord amb el que deia el Josep. També que quan vam començar, com a mínim no a gravar, sinó a cobrar una mica el documental, jo crec que ha canviat també una cosa, i és que en aquell moment, abans de la pandèmia, hi havia un moviment que despertava consciència sobre el tema climàtic en augment, i el que ha passat, i també hi havia com un apunt que els governs estaven començant
fer declaracions d'emergència climàtica i això estava molt més en l'agenda política. I aquí estic totalment d'acord amb el que deia el Josep, que les coses s'han anat a pitjor i s'han anat entrecreuant les crisis i a nivell polític estem pitjor que fa 2 anys. Perquè totes les sortides de la pandèmia que s'estan plantejant són tornar, diguéssim, a seguir com estàvem abans i a seguir els mateixos models de consum, etcètera, no? I per no dir ampliacions de l'aeroport, Jocs Olímpics, etcètera, tots els mateixos idees de desenvolupament dels anys 90 com si aquí no hagués passat res, no? Aleshores, que a nivell polític també ens queda molt per tornar a redreçar la situació, no? I ara ja vosaltres mateixos. De moment hi ha diverses paraules demanades. Primer... Hola, buenas tardes. Yo solamente quería haceros una pregunta. Evidentemente el tema es un tema de un modo y un sistema de crecimiento. Está claro que parte del mundo está creciendo de esa manera. Yo estoy de acuerdo con vosotros que el tema de los políticos son los que tienen que tomar las medidas. Yo creo que una de las cosas que estamos haciendo aquí, que habéis hecho con nosotros, por lo menos conmigo, es concienciarnos o darnos conocimiento sobre la problemática. Entonces, lo que yo pienso es que como alternativa, evidentemente los políticos tendrán que coger medidas, pero evidentemente esos políticos no dejan de ser marionetas de los que realmente programan el crecimiento en el mundo. Yo esta mañana me he enterado que debido a que hay una guerra, aquí en Europa me parece que no están prohibidos, me lo corregís vosotros, los transgénicos, alimentos transgénicos. Resulta que ahora ya parece ser que se van a reunir en Europa para aprovechar y aprobar que debido a lo que Ucrania no va a enviar, lo van a enviar desde Estados Unidos, pero hay que aprobar que puedan entrar los de estos. La conclusión que yo os quiero preguntar, a partir de aquí, movimientos sociales como Marea Pensionista, que evidentemente si nos preocupamos del futuro, de explicar lo de las pensiones, que es muy difícil que la juventud vea el futuro, evidentemente es también muy difícil que la sociedad veamos esto, que es uno de los problemas, ¿no? El futuro. ¿Qué es lo que tenemos que hacer? Tenemos la posibilidad de llevar esto documental, esta problemática al conjunto de las localidades, al conjunto de los barrios, crear conciencia. Y a partir de ahí podemos presionar a los políticos para que se sientan que su silla se pueda mover y ellos mismos puedan presionar a sus jefes, que son los que no están ahí elegidos, para ver si pueden entrar otra vez en la política. O sea, ¿cómo podemos llevar la concienciación a la gente? Exactamente. Y si lo podemos hacer, pues a través de grupos como vosotros. Es la pregunta. No sé si podéis coger preguntas y después soltarlas. Jo prefereixo una per una, perquè si no després acabem barrejant coses i tal, no? A mi em sembla molt bé el que dius. És evident que tant els poders polítics com els poders econòmics, que són els que al cap i a la fi els econòmics determinen quines polítiques s'apliquen, els hem de pressionar. I la pressió ve de la consciència col·lectiva. Evidentment que moure aquests documentals, aquest i altres que hi ha, pel conjunt de la població, si la gent pren consciència, no s'espanta i es col·lapsa o es tanca amb si mateixa, doncs és molt efectiu. Aleshores, aquesta seria una de les primeres qüestions. Jo crec que en els propers mes i pico, menys de 2 mesos, passaran coses molt importants aquí. Passaran coses tan importants que ajudaran moltíssim a la consciència col·lectiva. Permeteu-me que ho digui, i sé que això abans d'aquesta hora de la tarda anant cap a casa pot ser una mica colpidor i preocupant, però la crisi que ve és de proporcions molt altes. I no falten 2 mesos. Es tiraran fins a Setmana Santa, com puguin, si és que ho poden. En aquest moment, i parlo de crisi alimentària, en aquests moments les reserves de gra del país em sembla que són per 8 setmanes. El país, vull dir, Espanya. Per 8 setmanes. No n'hi ha més. Com deies tu molt bé, les exportacions de gra que subministren més del 40% ve d'Ucraïna, una altra part que produeix molt de gra és Rússia, per altres països, però la substitució d'aquest gra que ve d'Ucraïna, el problema que té és que no saps d'on portar-la. Però és que, a més,
com més transport hagis d'utilitzar, més combustibles fòssils has de fer servir, i com més combustibles fòssils facis servir, més alt és el preu. I llavors el cicle s'accelera. Però no només això. Per exemple, tota l'agricultura industrial fa servir els fertilitzants. Els fertilitzants necessiten gas. I hi ha molta gent que està pensant en no utilitzar, en no fabricar els fertilitzants que necessita, fins i tot no plantar. Per què? Perquè el preu del gas ho fa absolutament impossible. El preu tan desorbitat, i això sí que requeriria una intervenció determinant per part dels factors polítics i econòmics, de que no sigui el gas qui marqui el preu de l'electricitat, que és l'altre gran problema. Però tornant al tema alimentari, ens trobarem amb problemes de desabastiment. I ho parlo amb aquest termini tan curt, o sigui, me la jugo. Què vol dir això? Això vol dir que en aquests moments ja hi ha supermercats que no t'han emportat tant oli com voldries. Això ho podeu comprovar. Perquè l'oli de girassol, que venia d'Ucraïna, doncs no ve. Llavors diràs, bueno, però jo no gasto oli de girassol, jo faig servir oli d'oliva. Però la gent que fa servir fins ara oli de girassol, com que no em troba, compra oli d'oliva. Per tant, són molts més a repartir per la mateixa quantitat. Això vol dir que el preu dels fertilitzants o del pinso, perquè la fabricació de pinso nodreix bàsicament alimenta tota la cabana d'aquest país, ja siguin porcs, siguin conills o siguin pollastres, doncs si no en tens, perquè no el pots importar, et veuràs obligat a matar bestiar. Això vol dir que hi haurà molta menys producció, perquè no serà sostenible. I això vol dir que el pollastre no en trobarem tant, o que no trobarem tant conill, o que no trobarem tants ous, o no en trobarem. I això va en 2 setmanes. Perdó, en 2 mesos. Probablement, ja dic, després de Setmana Santa, això es manifesti d'una forma molt més radical. Jo crec que si això passa, que preferiria que no, i equivocar-me i haver de demanar disculpes i perdó per dir, has alarmat i no calia, però si això passa, la gent veurà realment quin és el problema al qual ens hem d'afrontar. I donat que molta gent prefereix no escoltar la veritat perquè li resulta massa adversa, prefereix negar-la i continuar vivint amb veritats que ja no ho són, doncs potser això desperti la consciència col·lectiva. Perquè davant d'aquesta alimentació decreixent o d'aquesta energia que també haurem de fer decréixer perquè no podem pagar les gasolines a 2 euros, estem ja en algun lloc està a 8,7, 8,8, algun lloc ha arribat ja a 1,9 i arribarà a 2 euros, no es podrà pagar, molta gent no la podrà pagar. Això afecta transportistes. En aquests moments hi ha transportistes que els seus camions ja no els és rentable portar res, perquè estan pagant el dièsel a un preu insostenible. I tot això està passant. I això pot servir per dir, ostres, potser sí que les persones que estaven alertant tenien raó. Per això jo relacionava i deia, totes aquestes crisis estan relacionades, són interdependents i, a més, es retroalimenten. És a dir, abans de la pandèmia, com deia abans l'Àlex, ja teníem preocupació, doncs perquè no hi havia prou materials per fer les renovables, no hi ha prou minerals, que l'excés de demanda d'aquestes energies provocaria un increment de preus. Doncs imagineu-vos després, quan s'ha comprovat aquesta manca de materials, el boom de les peticions, que manca en aquests moments subministrament, no només dels materials per fer les plaques solars, hi ha gent que m'està en espera, sinó un simple plàstic per un cotxe, que és el cas meu, doncs va tardar 2 mesos d'un Toyota, perquè no podien servir, però hi ha gent que està esperant per comprar un cotxe 5 mesos. Això vol dir que tampoc hi ha fabricació, no? Tot això està passant i està aquí. Si això es manifesta, crec que ens permetrà prendre consciència i que aquests actes com el d'avui han de servir per organitzar-se. I per mi una cosa fonamental és, davant d'aquesta amenaça i sense renunciar a cap dels objectius bàsics de cada moviment, pensar que hem de treballar conjuntament. Que hem d'abandonar aquesta tentació moltes vegades de dir jo me n'ocupo de la sanitat,
jo me n'ocupo de les pensions, jo m'ocupo del canvi climàtic, jo m'ocupo de que sigui. No. Tot és interdependent. No tindrem millors pensions si no fem front a aquesta crisi econòmica, energètica i alimentària. No tindrem resolt el problema de l'habitatge si no resolem aquests problemes. No tindrem millor sanitat, millor salut, si no resolem aquests problemes. I acabo. L'informe que acaba de publicar l'IPCC diu que no hi haurà salut per les persones si no aconseguim salut planetària. I salut planetària vol dir que la biosfera ha de ser saludable per tots els éssers vius que la compartim, humans y no humanos. Bueno, pues en parte el señor Laguna ya ha hecho la pregunta que yo también iba por ahí y la respuesta que has tenido me ha encantado. Y yo solo puedo dar testimonio, después de vivir 77 años, pues que cuando tenía 15 yo estoy radicado en Sabadell, pues en la zona de los bosques de alrededor de Sabadell había riachuelos que contenían un alga que es muy necesario que haya mucha agua y mucho tiempo para que ella exista, y que ahora ya no están secos. En la zona lateral, en San Quirze, también había unos riachuelos que llevaban agua y que ahora se van secando cada año, y que este año llevan menos agua que otra vez. O sea que la tendencia es claramente hacia es un movimiento quizá lento y quizá fluctuante de la, ¿cómo le llaman?, de la ecosfera, pero hacia el punto duro para nosotros de desertización. Pero en la película veía algo que me parecía que está detrás, pero no se habla, nadie quiere hablar. Somos nosotros, somos los agentes. Somos 7.800 millones, dicen. Claro, la solución fácil sería eliminarnos, que más de uno la tendrá en mente. Sobre todo si tiene poder, y decir, yo puedo vivir muy bien con los que tengo, con todos los recursos, y elimino a todos los demás y me quedo con los robots. Pero bueno, esa es una solución que no nos gusta. Entonces tenemos que empezar lo que has dicho antes, empezar a concienciar no a los viejos, que ya podríamos estarlo, sino a todos los jóvenes, y además intensamente. Y yo me ofrezco a dar esa percepción de cambio negativo y a tomar conciencia. Y bueno, también quería decir otra cosa. Tenemos una medicina que está equivocada. La medicina antigua tenía en cuenta a las personas y había un equilibrio entre el médico y la persona. Y bueno, tú no puedes estar sabiendo de todo, pero con esa colaboración mutua podías encontrar pautas de seguimiento, que no solo es tomarte un comprimido porque te duele algo. Hay muchas cosas que están mal y que están perturbadas. Llevamos 150 años perturbándonos. Entre otras, el miedo a los virus y el miedo a las bacterias. Pero señores, si hemos vivido pues todos los millones de años de la ecosfera, pues los monos, no sé, cuando nos despegamos de ellos, hace 3 millones de años, pues ostras, esos 3 millones de años para acá se han vivido con hongos, con bacterias, con todo. Con tener un poquito de limpieza ya es suficiente. Todo lo demás es exceso. Tenemos que cambiar esa mentalidad y tenemos que comer menos y tenemos que gastar menos gasolina y menos de todo, y adecuarnos, si queremos vivir tantos, y quizá procrear menos, no sé, pero la cosa es difícil. Hay que concienciar a todos los jóvenes. Más que nada, yo me iré dentro de poco, pero los que quedan lo van a pasar canuta. Si es que no lo pasamos canuta ya, porque hay un anuncio de huelga de camioneros que me ha llegado hoy en las redes.
pero en Canadá ya tienen un lío montado de muchísimo cuidado. O sea que esto, tienes toda la razón. Se está poniendo muy, muy duro. Pues no sé, ya la pregunta es que... Bé, en primer lloc, felicitar a la gent de SICOM, Entre Pobles, a gent de pensionistes, la Marea Blanca, perquè actes com aquests fan falta. Jo volia fer-li una pregunta a tots dos, però us heu avançat quan parlàveu que cal una aliança de moviments entre la gent de salut, entre ecologistes, entre els pensionistes que tenen la gran capacitat d'abarcar-ho tot, perquè tenen una mirada cap al futur. Crec que sí que cal una aliança de moviments perquè, per exemple, des de salut, nosaltres quan analitzem la malaltia, quan analitzem la salut, sempre parlem de determinants de la salut. És a dir, treballes o estàs a l'atur? Tens una bona educació alimentària o no la tens? Tens una vivenda en condicions o no la tens? Tens un entorn saludable, un bon clima, un bon aire o no ho tens? Si alguna d'aquestes coses o moltes d'elles fallen, doncs evidentment tens mala salut. És a dir, els determinants de la salut, aquests que acabo de citar, influeixen i influeixen molt. Però és que resulta que hauríem de considerar que el canvi climàtic cada cop més és un determinant molt i molt important de la salut. I per tant, avui en dia, tenir la visió de que això empitjorarà, saber que cal lluitar avui ja perquè això no empitjori, és lluitar també per la salut. I per tant, cal una aliança de moviments. Cal perquè no són lluites diferents, la de la salut amb la de l'ecologia i amb aquesta mirada de futur que tenen els pensionistes que diuen reivindiquem pensions per nosaltres, els que ens toquen, però és que si nosaltres rebem les que ens toquen, vosaltres en el futur rebreu també les que us tocaran. I per acabar, a una xifra petiteta. Escolteu, hi ha 12 milions de persones que moren anualment per la contaminació. Hi ha una illa a l'oceà de plàstic que ocupa 3 vegades l'extensió de França. Imagineu-vos la repercussió que té això amb la cadena alimentària. Per tant, aliança de moviments i saber trencar amb una cosa que ens ve a sobre. Quina? Que a conseqüència de la guerra no hi haurà oli, però no és perquè el món estigui equivocat i vagi en una direcció climàtica incorrecta. No, diran, és la guerra. Hem de dir, la guerra en tot cas és justament perquè s'albira un combat pels recursos, perquè no hi haurà petroli, perquè no hi ha prou energia i per tant el que toca és acaparar. I estem en una disputa per tant entre gent que acapara. I nosaltres hem de tenir la visió de que en realitat cal aliança de moviments de tota mena perquè en el fons, tot és una lluita, si no igual, molt similar. Totalment d'acord. No puc estar més d'acord, sobretot l'última part del que has dit, no? De que hi ha molts esdeveniments crítics que es van donant, que van incidint en la situació i que cal llegir-los d'una manera i exactament, vull dir, totes les, diguéssim, problemes de vestiments que vindran s'atribuiran ara a la guerra i es traurà una mica la imatge, diguéssim, de fons, no? No sé si us heu fixat, us recordeu que en un moment surt aquesta gent de l'institut aquest que està al Garraf fent estudis sobre la prevenció de possibles pandèmies o coronavirus i que plantegen que ells ja el 2017 tenien, diguéssim, preparat com un sistema de prevenció que havien proposat als diferents polítics i que
doncs no els hi van fer cas i ha passat el que ha passat, i deia, bueno, potser ara a partir del coronavirus potser ens fan més cas. Deia, perquè ens costa molt, i a la política encara més, perquè la política funciona de que només m'interessa si guanyaré les properes eleccions, no interessa a llarg termini, ni tampoc prevenir, doncs no són capaços de prevenir. Aleshores, el mateix que plantejava aquest senyor pel tema del coronavirus és respecte a tota la crisi, diguéssim, multidimensional que tenim per davant. La política no és capaç de prevenir, no? I realment per això mateix cal aquesta aliança de moviments. Per què? Perquè el decreixement i el canvi de model i el reduir el consum d'energia vindrà. No hi ha ningú que ho pugui impedir. Això vindrà de totes. El problema és com vindrà. El problema és si aconseguim una transició socialment justa o si aconseguim una transició una mica en la línia del que comentava el company de més enrere, que hi haurà una elit que es procurarà, diguéssim, no només per subsistir, sinó per seguir acumulant a costa dels drets dels altres. La importància que des de tots els moviments fem aquestes aliances i comencem a fer un treball en aquest sentit és per prevenir aquest futur que pot venir i per assegurar que els canvis que vinguin fonamentats amb els drets bàsics que tenim tothom, a la salut, a l'habitatge, tot això. I el que sobra aquí és la riquesa, diguéssim, d'uns pocs, no? I per tant, vull dir que no puc estar més d'acord amb aquesta necessitat d'aquesta aliança que pugui veure i prevenir i com a mínim donar una imatge a la gent a la que arribem de que estigui alerta amb tots aquests temes. Molt breu, d'acord, però molt breu. La paraula de creixement fa por. Fa por a polítics i fa por a les persones. Però fixeu-vos-hi que si tenim raó amb les previsions que estem parlant de crisi alimentària o de preus de la benzina o de preu del gas o de preu dels cotxes perquè no hi ha materials, aquest increment de preus farà que moltes de nosaltres, perquè no ens apujaran els sous, no ho podem comprar. És a dir, si els preus de l'alimentació pugen molt, haurem de reorganitzar les nostres economies. I això és de créixer, alimentàriament. Si no podem pagar la benzina, el preu que la posen, aquests 2 euros que estan aquí a la cantonada, doncs, com que no podem fer servir el cotxe, estarem decreixent. Viurem un decreixement energètic. Si no podem pagar el preu del gas, i per tant hem de tancar les calefaccions molt abans del que voldríem, o no obrir-les, que a molta gent li passa, doncs estem decreixent. I així successivament. I això és un decreixement forçat. George Callis, que és un dels investigadors més famosos que tenim a Barcelona, internacionalment, ho diu claríssim. Hem d'acabar amb aquest estat de consum que està obstinat en créixer un 3%. Perquè aquest creixement no es pot pagar. I hem de pensar en un estat futur que sigui capaç de satisfer les necessitats bàsiques de les persones, que són molt coincidents amb els determinants de la salut que citava el Josep, però que hi hem d'afegir aquest factor del canvi climàtic, que hi hem d'afegir la incapacitat que tindrem d'importar, exportar, perquè serà caríssim i a més contamina l'atmosfera. És a dir, tot aquest decreixement és forçat per sostenir el sistema sense fer cap canvi, per continuar creixent i per continuar consumint sense cap aturador. I hem de fer una altra cosa. Hem de repartir la riquesa que tenim per garantir aquests drets essencials de les persones. I això requereix acabar amb l'obsolescència programada i requereix que nosaltres no pensem que la nostra satisfacció, el nostre lleure, es basa únicament en gastar diners, sigui on sigui, sinó que hi ha altres activitats culturals,
de lectura, de conversa, de tertúlia, que són tan riques que ja es feien d'antuvi i que ara probablement hem de recuperar. Si nosaltres ens organitzem, podem intentar que aquest decreixement forçat passi a ser un decreixement organitzat. Si és forçat, com volen fer ells, generarà desigualtats, inequitat, i els diners passaran a mans dels més rics, com està passant ja, però s'accelerarà, i els pobres seran més pobres. Si ens organitzem i forcem que tot això estigui fet d'una forma absolutament programada i amb aquest concepte d'igualtat i equitat, probablement això no passarà. Passarà igualment el decreixement, però com a mínim el podrem repartir i tenir en compte tots els factors d'inequitat, i no vull deixar de banda en aquest moment la inequitat doble que pateixen les dones al nord i al sud. Per tant, organitzar-nos perquè aquest decreixement inevitable sigui organitzat i que estigui a les nostres mans i que els hi podem dir com el volem. I per això necessitem tot aquest procés organitzatiu. I acabo. Un exemple és el tema alimentari. Ara tindrem aquesta crisi que us anunciava i que vindrà ben aviat i que tant de bo m'equivoqui. Aquesta crisi alimentària no la podem resoldre amb més agricultura industrial, que necessita petroli, que necessita exhauriment de les terres, empobriment del sòl. Necessitem aplicar conceptes de sobirania alimentària territorials que prescindeixin de la importació-exportació i que, a més, tinguin proximitat, que no calgui pagar diners o contaminar l'atmosfera per aquest transport des del punt de fabricació de les persones i que, a més, sigui capaç de fixar carboni al terra. Aquesta transformació requereix al mateix temps un canvi de dieta. Menys carn, però un canvi de dieta generalitzat i, per tant, un canvi de cosmovisió. Aquests canvis s'han d'organitzar i l'Estat hauria de responsabilitzar-se de com redistribuir aquesta riquesa en el país, que s'hi posa en els nostres camps, per generar aquesta agroecologia que, a més, hauria de servir per convertir el paisatge en un mosaic, que tindria una doble condició. El paisatge es regeneraria i, per altra banda, podríem gaudir d'aliments. Per això necessita planificació i no pot ser que no hi participem. Si no hi participarem, generarà inequitat, desigualtat i a benefici dels que sempre han manat, que no renunciaran a res. Bueno, primer de tot, felicitacions perquè heu fet un reportatge molt interessant. I respecte a la pel·lícula que heu fet, jo a mesura que anava el discurs, anava pensant, no? I, per exemple, faré una petita observació. Respecte al missatge que es dona de que el Mediterrani, el delta de l'Ebre, que està perdent terra. Aquí, realment, jo he trobat un petit error. Si nosaltres tenim un got i tenim més evaporació que no pas entrada d'aigua, per lògica, el que s'explica de l'augment del nivell del mar, si el discurs és aquest, el nivell del mar, en tot cas, no hauria de pujar. Jo soc de lletres, no soc de ciència. I després, en el cas del delta de l'Ebre, l'explicació, una de les explicacions que té que cada any el delta vagi perdent territori no és pas el mar, són les preses que n'hi ha en l'Ebre. O sigui, tota l'erosió del sistema ibèric, els Pirineus i la depressió de l'Ebre, si no n'hi haguessin les preses, el delta hagués augmentat de tamany. He vist més coses, però no s'ha de això. O sigui, us felicito per l'obra. I jo soc seguidor de l'Antonio Turiel, des de fa bastant temps, no? I una obra que recomano aquí a tots els assistents és la lectura del seu llibre, del Petrocalipsis. I mira per on, del Petrocalipsis, he conegut al senyor Caballol,
Caballol, i sé ara lo del SICOM. L'Antonio Turiel, en el llibre aquest de Petrocalipsis, que jo he llegit, quan estàs fent la lectura, és una lectura molt clara, és com si fos un manifest, no? Però a mesura que ell va tractant els temes, per exemple, del carbó, del petroli, del gas, de l'hidrogen, del cotxe elèctric, t'està transmetent, o almenys a mi, em va transmetre un pessimisme. Diu, mare de Déu senyor, però aquí cap a on anem? I, per exemple, també tracta el tema dels abonos nitrogenats, el que aquí ha sortit. El tema de que tenim que ser conscients, que jo crec que no, però bueno, no ho sé, de que, per exemple, jo aquest matí he anat a comprar, jo estic a l'atur, cobro subsidi, he anat a comprar tomàquets, he anat a comprar pollastre, etc. No? I pensava en la situació aquesta dels abonos nitrogenats, que degut al cost del gas, n'hi ha empreses que han decidit de no fabricar els abonos nitrogenats. I després el que tu has comentat, que també surt al llibre aquest, i si un diguem-ne, relaciona variables, doncs és normal. A veure, si jo soc un agricultor i jo a la meva explotació agrària li tinc que treure uns rendiments determinats, dintre de lo que és la lògica del benefici capitalista, sí, aquest agricultor, aquest empresari, té uns tècnics químics, té uns tècnics, com el meu amic, que és químic, i li diuen, vostè per treure aquí, no sé, 1 quilo de blat ha de posar 100 grams de nitrogen. Això d'abon nitrogenat. Això té un cost de 3. Ara, aquest cost de 3 en el mercat són 90. O són 12, o són 15. Dintre d'aquesta lògica de funcionament, aquest senyor, aquest empresari, quina és la decisió que pren? Doncs deixo les terres sense cultivar. Deixo les terres sense cultivar i com tinc recursos, disposo de rentes, doncs passaré amb aquestes rentes. I tot això, si ho extrapolem a l'univers, doncs pot arribar a passar el que tu has plantejat. No? O sigui, i el que jo estic donant-li voltes dia darrere dia. O sigui, de que podem tornar... Aquí ningú dels que estem aquí, ningú dels que són en aquesta reunió, sabem físicament el que és passar fam. No sabem el que és passar fam. I, no ho sé, podria ser que això arribés. De totes maneres, no. Jo vaig tindre una professora que es diu Anna Cabré, al Centre d'Estudis Demogràfics, i ella deia, un dia explicant un tema de planificació, que el futur no existeix. Això, diguem-ne, no se podia ser un consol, no? No sabem el que passarà demà. El que sí que tenim darrere, la veritat que no és per ser optimistes davant del futur. I acabo. I el Turiel, en aquest llibre, que repeteixo, que us recomanaria que li donessis una ullada, després de tot aquest seguit de capítols en què dius, mare de Déu senyor, què diu aquest home, no? Buf! Bueno, al final dona propostes. I dona propostes que són, diguem-ne, no sé, originals. Qüestiona el funcionament del capitalisme. I, per exemple, ell planteja que una de les accions que s'havien de dur a terme és no pagar la deuta externa, per exemple. I no sé, bueno, ja està. El tema dels fertilitzants i els abonaments nitrogenats no dic res perquè més o menys coincidim amb alguna petita matització que no val la pena dir res, no? Però està molt bé l'exposició. Jo vull respondre només les 2 preguntes de l'Ebre. La primera, deies que si és una conca petita
que té més evaporació que no pas aigua entra, doncs que el lògic seria que el nivell del mar baixés en lloc de pujar. Però això funcionaria si no hi hagués el desglaç del gel de l'Àrtic i el desglaç dels gels continentals, de les plataformes continentals, els glaçats del permafrost. I això és el que està alimentant el mar. I un mar que hauria de retrocedir, com molt bé dius, resulta que el nivell del mar està pujant. I això és una manifestació clara i contundent de què està passant. És a dir, tot i que tens més evaporació que no aigua entra, històricament, ara està entrant tanta aigua com a conseqüència del desglaç que doncs, el nivell del mar està pujant. O sigui, ni un lloc on l'evaporació mana és capaç d'evitar que el nivell del mar pugi. Primera. I la segona cosa, tu preguntaves sobre el tema dels sediments. És evident, i a més està molt reivindicat a les Terres de l'Ebre, doncs que s'hauria de fer un trasbassament de sediments que pal·liés doncs, la subsidiència del delta, que s'enfonsa per un cantó, i l'acció del nivell del mar que puja i que, per tant, afecta directament doncs, el futur del delta. No? Però les coses no són úniques. Això és el que intentava explicar. Les coses passen per un conjunt de situacions. O sigui, jo estic d'acord i defenso, públicament a més, que s'ha d'aconseguir aquest traspàs de sediments des de més amunt, evitar els embassaments que ho retenen i que arribin a l'Ebre. No en tinc cap dubte, cap. Però amb això dubto que a la llarga resolem el problema, perquè el nivell del mar augmentarà de forma constant i no podrem aportar tants sediments com farien falta. Estic d'acord en fer-ho perquè ens permetrà allargar la vida del delta, cosa que m'estimo moltíssim, com sap la gent que em coneix, però no resoldrem el problema. I el problema no es resol així, sinó que el problema del delta és un problema més greu encara de tots els deltes que el de les situacions de les ciutats costaneres. El delta és molt pla, el punt més alt deu tenir 10 o 12 metres. No, evidentment el nivell del mar no pujarà 10 o 12 metres. Però només que el nivell del mar pugi 1 metre, calcula la quantitat de terres de l'Ebre que queden colgades. I encara que fem murs, que ja se n'han fet, l'aigua el rebenta i cada any s'han d'anar construint. Tampoc la inversió justifica l'acció, no? Llavors, el problema del delta és molt complicat. I, per tant, quan intentem explicar coses sobre el delta, des d'un punt de vista realista, entrem en contradiccions amb amics i amigues que, lògicament, intenten defensar el territori on viuen, però que, des d'un punt de vista global, l'amenaça és absolutament brutal. No? Les causes són múltiples, i al ser les causes múltiples, com deia molt bé el Jordi Soler, si augmenta la temperatura, augmenta el nivell del mar, s'escalfa més per l'escalfament global, hi ha més evaporació, és a dir, tot es va realimentant i multiplicant. Llavors és molt complicat i els deltes tenen un futur francament molt magre. I el delta de l'Ebre alberga moltes persones i tenen la mateixa vàlua que qualsevol altre delta. Però imagineu-vos el delta del Nil. Jo volia dir dues coses. Una, a mi m'agraden molt les ciències, soc un amant de les ciències, però soc una persona més de lletres, diguéssim, no? I dic això potser serà un biaix per això, però a mi el que em preocupa més, o el problema més important que crec que tenim, és més de ciències socials que de ciències físiques. No? Vull dir, les ciències físiques ens demostren què està passant i per què està passant. L'informe de l'IPCC ho diu clarament. I també des de la ciència, Turiel i molts altres científics tan o més importants que ells en el món, o economistes i tal, solucions n'hi ha. Solucions del coneixement humà en tenim per resoldre aquest problema que clarament la ciència diu incontestablement que tenim. Què és el que falta? Perquè apliquem les solucions que tenim més o menys al nostre abast als problemes que tenim i que està claríssim que tenim
Doncs aquí falta la solidaritat i la política per fer els canvis en l'organització humana, de la societat humana, que requereix per aquestes solucions. I perquè hi ha un sistema econòmic, social i polític governat per grans conglomerats d'empreses multinacionals que, per exemple, BlackRock, un conglomerat, diguéssim, d'empreses multinacionals, té actualment el mateix PIB que França, Alemanya i el Regne Unit. Aleshores, per aplicar solucions evidents a aquests problemes evidents, cal canviar els obstacles que tenim, aquesta caixa d'eines per aplicar les solucions. Però no només és un tema de l'organització política i d'aquestes grans empreses. Una altra cosa que crec que ens hem d'anar plantejant amb els problemes que segurament vindran és també el canviar la forma individualista de vida que hem arrossegat i que hem mantingut o vist com la normal durant les últimes dècades. Quan la Covid es va donar durant unes setmanes, totes aquestes xarxes de suport mutu per a les persones que vivien en una situació més precària, més dependent, per donar suport. Això ho agafem només com una conducta excepcional quan no hi ha més remei perquè hi ha una emergència. Per això ens haurem d'acostumar a resoldre molts dels problemes que vindran a través de la col·lectivitat. I aleshores jo crec que és també un altre aspecte, diguéssim, més de ciències socials que ens hem d'aplicar com a solució per conjuminar, diguéssim, el problema i la solució. Era molt senzill. Jo com a persona que no estic tan ficat dintre tota aquesta situació, veient-ho vosaltres i escoltant-se, una de les coses que em produeix és por. Vull dir, tu ho has referendat també, que les situacions que venen són desbocades, és difícil el control i patirem una situació realment important. I jo em preguntava com podem transmetre per crear un moviment que vosaltres heu creat, que vosaltres heu anomenat conjunt, no parcial, i que comprengui tota aquesta situació sense que sigui por. Si es crea por, ja sabem els governants que fàcilment ho governen i controlen i ho solucionen. Llavors estava pensant quina és la unitat i quin és el focus que podem trobar que sigui el mobilitzador que reuneixi molts dels factors que vosaltres esteu parlant. És a dir, quin seria el punt on nosaltres podem recolzar, podem mobilitzar, podem declarar, vull dir, que és essencial com a ser humà per subsistir. Llavors, al sentir-te en tu, m'has fet recordar la salut. En quins aspectes podíem utilitzar la salut com un referent important, vull dir, per fer consciència de tot això. Només estava pensant i estava, en tot cas, rumiant amb això i no sabia com unir-ho, vull dir, com mobilitzem, com creem una situació de conscienciar-ho. Res més. Parles de la salut, no? Per exemple. Doncs una de les coses que el conjunt de moviments ha d'entendre és que la utilització de territoris inhòspits en zones més enllà de les fronteres habituals posa en contacte animals, per exemple els ratpenats, per posar un exemple, doncs amb els animals domèstics i els humans. Per tant, un seguit de virus que no teníem a prop nostre, doncs poden contagiar aquests ratpenats contagien per zoonosi els animals domèstics i a partir d'aquí neix una pandèmia. Probablement aquest sigui l'origen real de la pandèmia que acabem de viure, no? De la coronavirus. Per tant, s'ha d'entendre que quan surt un moviment ecologista i diu hem d'acabar amb aquesta
explotació extractivista, colonialista de territoris que estan més enllà de les nostres fronteres, perquè generen inseguretat de salut, hem d'entendre que això és un problema de la marea blanca. Perquè probablement no s'hauria d'haver preocupat per la Covid si fa temps haguéssim intervingut, però no ja des d'un punt de vista preventiu a nivell de Catalunya, com fa el Serra Cobo, sinó a nivell internacional de dir, aturem-nos, que continuem per aquest camí, ens trobarem amb problemes greus de difícil resolució, perquè constantment estem posant, doncs, hem d'entendre que el canvi climàtic és responsable de l'increment del dengue. I el dengue, en aquests moments, a molts llocs és endèmic, a Sud-àsia, a Àsia en general, sota el sud, i Àfrica s'està multiplicant i en alguns països d'Europa ja és endèmic. I això ha sigut pel canvi climàtic, perquè l'increment de la temperatura ha favorit els vectors de transmissió i, per tant, el dengue no es tracta només en el CAP. El dengue es tracta en polítiques internacionals. I això és el que hem d'entendre, no? I per això aquesta aliança de moviments, perquè es pot explicar des de cadascun dels moviments quines són les interrelacions que determinen que el canvi climàtic s'incorpora, jo crec que amb un nivell preferencial en els determinants de la salut i que, per tant, se l'ha de tenir en compte perquè afecta l'economia. Cada vegada que hi ha destrosses de grans tempestes, de sequeres, d'incendis forestals, genera pobresa, mal repartida, a més. Per tant, tot això s'ha d'anar explicant i relacionar-ho. I, evidentment, que no podem descuidar l'actuació contra la pandèmia en els CAPs i menys als hospitals, que l'haurien de fer preventiva, però també, sinó que hem de saber quines són les causes de les causes. I aquí ens trobem en que el canvi climàtic és una cosa determinant. Això era per posar un exemple de què es pot fer, no? I pel que fa a la por, hi ha una cosa molt important. La por pot provocar dues coses. L'habitual és col·lapse, quedem col·lapsats, garrativats, no fem res. Per això la importància dels moviments, perquè es puguin donar ajuda mútua i que la gent superi aquesta por. I aquesta por, si es supera, es pot superar en grup. Sabem que malalties greus se superen en grup, o com a mínim faciliten el desenvolupament de la vida d'aquelles persones amb aquesta malaltia greu. Doncs igual passa amb aquestes qüestions. Si fem en grup, primera ens explicarem mútuament. Tindrem més facilitat de comprensió i, a continuació, tindrem capacitat de resposta. Si això ens col·lapsa, ens mantenim a casa i no serveix per reaccionar, no farem res. Però això ja és, per un cantó, la voluntat individual i, per segon lloc, la capacitat d'atracció que han de tenir els moviments socials per atreure aquestes persones i poder compartir. Hola, jo només volia dir gràcies a vosaltres que heu fet aquest documental i se m'estaven acudint un parell de propostes. Una, que totes aquestes situacions, a mi en comptes de produir-me por, me produeixen indignació i penso que si comencem, per exemple, aquest documental a passar-lo en molts llocs que poguessin, a barris, a tot arreu que poguessin, és una manera de crear consciència i l'altra també de com fer petites assemblees simplement perquè la gent s'interrelacioni i vegi què podem fer, perquè sortirem d'aquesta només si anem junts, no pot ser d'una altra manera. Llavors no vull parlar de totes de tots els entrebancs que tenim perquè ja s'han dit, llavors només tenim una sortida i és unir-nos i anar creant consciència, però el mateix que parlaries de tonteries, anar parlant amb la gent que t'hi trobes i a les associacions de veïns, mira que es poguessin passar aquest documental i anar creant consciència. I després que els moviments se vagin creant xarxa i penso que és l'única solució. Moltes gràcies. Alguna pregunta més? Què passa amb el preu de la llum? Que tot està
preu de la llum. Ja sabeu que hi ha una decisió política que marca que el preu del gas és qui marca el preu de la llum. És a dir, l'opció més cara és la que marca el preu de la llum. L'explicació és que les xarxes necessiten estabilitat i els únics sistemes de generació d'energia que es poden regular amb rapidesa és el gas. No podem fer-ho amb una central nuclear i, per suposat, no podem fer-ho amb renovables. Per tant, el gas assegura aquesta estabilitat. Ara, es pot prendre la decisió política de que asseguri aquesta estabilitat, però que no sigui qui marca el preu del gas. I això són decisions polítiques que s'han de prendre per part de la Unió Europea. Això ja se sabia de fa molt temps. No ho han fet perquè no han volgut i no tenen excusa. Bueno, yo solamente quiero hacer una pregunta breve. Primero, he encontrado muy interesante la película y he aprendido mucho. Gracias por toda la información que nos habéis dado. Y mi pregunta es, ¿cuál va a ser el volumen 2? El volumen 2, en principio, debe empezar con algunos datos que no hemos podido incorporar en este, que es como el tema de la pérdida de biodiversidad, por un lado, y cómo afecta todo esto a las situaciones costeras. Pero luego, y es el núcleo central, es el tema de la soberanía alimentaria. Y entonces rodamos una asamblea en Calcasas, en el Berguedà, en la cual unos cuantos movimientos sociales dedicados a la soberanía alimentaria explicaban sus experiencias y las dificultades que encuentran. Esto se ha agravado. Entonces, hará falta una adecuación, un rodaje que enseñe que lo que era ya un pesimismo casi insoportable se ha visto superado en menos de un año. Y este es el centro neurálgico del volumen 2. ¿Alguna pregunta més? Por favor. Yo soy muy mal educado y no he dado las gracias y estoy muy contento de lo que he oído y escuchado. Y os doy las gracias nuevamente y sí estoy a favor de que llevemos esto a todos los ámbitos, sobre todo jóvenes, que se enteren, que la experiencia que acumulamos de alguna manera les vaya dando pautas y capacidades. Yo sé que tener miedo es muy normal y más cuando tienes la vida en peligro, pero el miedo tiene dos funciones. Uno, paralizarte. Claro, así pasa el enemigo por encima, pero el otro es movilizarte, decir, que no me pille y hacer las cosas que hay que hacer. Al respecto de la subida del mar, yo recuerdo una anécdota. Se daba en la playa de Mojácar, en Almería. Yo vi el mar allí cuando tenía 12 años. Y había una roca en la playa que yo podía acceder a ella caminando. Y era bastante grande. Y 35 años después pasé por allí otra vez y vi la misma roca, mucho más pequeñita y metida en el agua. Y dije, tate, aquí se ha ido la arena, pero la roca se ha empequeñecido. No puede ser que una roca se empequeñezca. O sea, señal de que había subido el agua. Quizá medio metro. Bueno, pues eso es. Podéis apuntarlo en el próximo capítulo, para que no haya dudas. Gracias. Bueno, m'ha agradat moltíssim la pel·lícula. S'ha parlat de l'emergència climàtica, de sobirania alimentària, però no hem parlat de refugiats econòmics o refugiats, no? Refugiats. I jo crec que estem en un moment de molta hipocresia, personalment, i amb tots els respectes, perquè ara estem vivint un conflicte
amb Ucrània i realment arriba al cor, no? Els mitjans han fet molta feina per acollir, que està molt bé, però fa poc teníem els sirians al mar perquè bombardejaven les seves cases i resulta que, bueno, no... És com que ens hem també de mentalitzar que una crisi com aquesta, les que més les pateixen són les persones. I les persones hem de tenir una mirada benèvola i de xarxa amb les altres persones que segurament patiran molt més que nosaltres. No? Solament volia dir això. Doncs tens tota la raó. El tema dels refugiats és molt important. I aquí jo faria una advertència a tots i totes. Preguntem-nos d'on surten els materials per tenir cotxes híbrids o elèctrics. Preguntem-nos d'on surten els materials per fer plaques solars. Preguntem-nos d'on surten els materials per omplir els nostres dipòsits de petroli i de gas. Preguntem-nos totes aquestes qüestions. Si nosaltres ens emportem aquests recursos del sud, estem empobrint el sud. I evidentment els estem deixant sense recursos. Si això li sumem les dictadures que estan al servei dels poders fàctics occidentals, la corrupció pròpia d'aquests països amb dictadures i els efectes del canvi climàtic, ens en trobem amb un còctel que fa que la gent hagi de marxar. Per tant, solució. No podem expoliar més. Hem de deixar d'expoliar. 2. No hem d'obtenir els aliments del sud. No pot ser que estiguem fent fora gent de les seves terres. I això és un problema també de totes. No podem permetre que persones siguin discriminades pel seu lloc de procedència i ètnia. I està passant a Ucraïna. Els blancs passen, els altres no. Tot això depèn de nosaltres. Per tant, el problema dels refugiats climàtics o econòmics, no entro en el debat, també és un problema de totes. Perquè, efectivament, com deies molt bé, estan morint al Sàhara o estan morint a la Mediterrània. I som corresponsables d'un genocidi. I no pot ser que el nord sobrevisqui a costa del sud. Si la pandèmia ens ha ensenyat una cosa, que és que o ens vacunem tots o no fem res. I em sembla que totes compartirem que la solució no és generar un genocidi general al sud i que es fotin i nosaltres a viure bé. Per tant, no és un problema de refugiats, és un problema també nostre perquè els estem causant nosaltres, com explicava molt bé el Miguel Pajares, amb les nostres polítiques. Quan els alemanys volen muntar una nova central i un nou embassament al riu Congo, el que volen és aigua per produir hidrogen. I portar aquesta aigua, generar l'hidrogen, i portar aquest hidrogen des del Congo a Alemanya amb trens alimentats per hidrogen. I diuen que així no contaminen. Ostres, que no contaminen. Primera, estàs negant l'electricitat als països originaris, una. I 2, no només això, els estàs abocant a la migració. I això en un país amb guerra des de fa quan? Guerres al Congo. I pel que fa a la hipocresia, una dada. Jo lamento profundament la guerra d'Ucraïna i em resulta execrable la invasió que ha fet el Putin. Execrable. Injustificable. I ara no entrarem en les raons de fons, perquè la guerra, la violència i matar no té justificació. Però sí que vull dir una dada sobre altres guerres que passen en aquests moments, alimentades per Occident i amb armes procedents d'Espanya. Guerra del Iemen. 377.000 morts des que va començar. Nombre de nens i nenes morts, 10.000. No cal que digui res més. Alguna pregunta més? Doncs llavors, primer de tot, agrair-vos, Àlex Guillamón i
Josep Caballol, vols fer una intervenció final? Vull fer una intervenció final. Vull citar l'Olga Margalef perquè diu: si ens hem de preocupar de la nostra casa, tenir feina, tenir accés a la salut, no ens podem ocupar del canvi climàtic. I crec que això és un argument més per a aquesta aliança de moviments. Hem de resoldre aquests problemes perquè realment la gent pugui superar el dia a dia i dedicar-se també al canvi climàtic. Els problemes immediats moltes vegades bloquegen les persones, perquè prou feina hi tinc jo per tenir casa que m'estan desnonant, o prou feina tinc jo per tenir feina, o prou feina tinc jo per sobreviure, com perquè, a més, una cosa que no es veu d'una forma tangible m'hagi de preocupar. Per tant, aquí una tasca més de tots els moviments socials. Gràcies, Pep. Per cert, m'has donat la tarda. La meva dona és fornera. O sigui que ja a la vista de la crisi d'aquí 2 mesos ja estic acollonit. Doncs hauran de fer el pa amb una altra cosa. Sí. Moltes gràcies, Pep, moltes gràcies, Àlex, i bé, moltes gràcies a tothom que ha vingut aquí. I bé, això no és un after. Ah, sí. Coincidint amb les mobilitzacions que anirem fent a partir d'ara, a la qual participaran segurament la Marea Pensionista i tal, ens mourem per la salut el dia 3 d'abril a Barcelona, al dematí, esperant el bon sol. Gràcies.